En tant que capital d'Irlanda, a Dublín hi ha un ambient molt urbà, amb vianants, cotxes i edificis per tot arreu. Tanmateix, no gaire lluny del centre hi ha espais naturals als antípodes del que hom troba a la ciutat. És el cas del Phoenix Park, un dels espais verds urbans més extensos d'Europa i indret emblemàtic de Dublín. Situat a l'oest de la ciutat, aquest immens parc ofereix un contrast sorprenent amb l'activitat urbana que l'envolta. Amb més de 700 hectàrees, és un espai obert, tranquil i molt estimat tant pels residents com pels visitants. Els seus prats, camins arbrats i zones naturals conviden a passejar, fer esport, anar en bicicleta o simplement descansar a l'aire lliure. Un dels elements més característics del parc és la presència de cérvols salvatges descendents del ramat introduït al segle XVII que deambulen lliurement per la zona, atraient molts visitants, alguns dels quals els donen menjar, tot i els rètols demanant-los que no ho facin. A més, al parc hi ha residents molt importants, com el president, ara presidenta de la República, que viu a l'Ara Sant Uchtaran, la casa del president, o l'ambaixador dels Estats Units, que també hi té la residència oficial. Bull Island, un dels espais naturals més singulars de Dublín. Situat a la meitat nord de la badia i unida a terra ferma per un pont de fusta, aquesta illa allargada i plana es va formar de manera natural al segle XIX arran de la construcció d'una escullera coneguda com a Bull Wall a fi d'assegurar la navegabilitat a la desembocadura del Liffey. Amb el pas del temps s'ha convertit en un important refugi de biodiversitat amb dunes i aiguamolls que acullen nombroses espècies d'aus migratòries. Amb tot, el seu principal punt d'atracció urbanita és la Dollymount Strand, una extensa platja de sorra fina molt popular entre banyistes valents, caminants, corredors i practicants de kitesurf. L'Irish Town Nature Park, situat al flanc sud de la desembocadura del Liffey, és un exemple destacat de regeneració urbana i de com la natura pot recuperar espais degradats, atès que fou creat sobre antics terrenys industrials amb runa sobrera del sector de la construcció. El parc és especialment valorat per la seva funció educativa i ecològica, amb panells informatius que expliquen la flora i la fauna presents a la zona. Els camins, ben pavimentats, són ideals per a passejades relaxades, famílies amb infants o persones que cerquen un espai de calma lluny del bullici urbà, i és que el parc representa un petit refugi verd a prop de la ciutat, reflectint el compromís de Dublín amb la sostenibilitat, la conservació ambiental i la qualitat de vida dels seus residents.